Hola i benvinguts a l'informatiu de l'Eliana Televisió. En aquest espai us acostarem l'actualitat local de les últimes setmanes. Comencem aquest informatiu, com no podia ser d'altra manera, donant la benvinguda a les Fallers del 2019, que van començar el passat cap de setmana amb moltes novetats. Una crida que es va celebrar al matí, una vesprada on la batucada i les xarangues van estar les protagonistes, a més de la tradicional nit de les paelles, i que va concloure amb la gala fallera que es va celebrar el diumenge. El passat cap de setmana, l'Eliana donava el tret d'eixida a les Fallers del 2019 amb l'acte de la crida, que per primera vegada se celebrava al matí i no a la vesprada, com venia sent tradicional. Així, des del Parc de la Pinada, les quatre comissions falleres van recórrer els carrers de la localitat per arribar a la plaça del País Valencià, on els màxims representants van pujar al balcó de l'Ajuntament per tots junts explicar als congregats que començaven les festes josefines d'enguany. Després, a la vesprada, tocava gaudir d'una altra novetat, un moment de germanor fallera en una cercavila on xarangues i una batucada van ficar el to festiu previ a altre moment molt especial per al món faller, la nit de les paelles, que enguany es va realitzar a l'aparcament del Centre Sociocultural. Ja el diumenge, moment de tornar a reunir-se, en aquesta ocasió per viure la gala fallera, on es va exaltar de nou a les màximes representants de cadascuna de les quatre comissions i, a més, es van atorgar les codiciades espardenyes d'or. Concretament, van recaure en Francisco Peñalver per la falla Josep Antoni Puríssima i Major, Antonio Górriz per la falla Verge del Carme, Pilar Correa per la falla Antic Molí Les Casetes, el grup de dones fundadores per la falla al Mercat i Toni Parea per la seva trajectòria en ajuda a les falles. Després de l'entrega d'aquestes distincions, tota la comunitat fallera allí congregada va gaudir dels playbacks que les comissions havien preparat per a les seues presentacions i que tornaren a representar en aquest dia especial. Un cap de setmana molt intens que donava el tret d'eixida, ara sí, a les falles del 2019. I el passat cap de setmana continuam en les falles. En aquesta ocasió, les disfresses i els colors omplinen els carrers de la nostra localitat amb la celebració de la cavalcada. Dissabte a la vesprada, el món faller tenia una cita molt esperada, la cavalcada, una desfilada plena de colors i disfresses. Així, enguany, les tradicionals filaes mores de la falla Josep Antoni obrien la comitiva, on també van poder veure corsaris, cartes, militars, extraterrestres o egípcies. Com és habitual, les carrosses de les falleres majors repartien confeti i regals entre els centenars de persones que es congregaven per veure la desfilada. Després era el torn de la comissió de la falla Verge del Carme, o també es van poder veure lleons, domadors, pallassos, gimnastes, nines russes, indis, marionetes i un gran nombre de disfresses. També, per tancar la seva participació, una carrossa portava les falleres majors del 2019. La falla del Mercat, per la seva part, havia preparat també unes disfresses molt colorades i originals, i fins i tot el grup de balladores de dansa del ventre prepararen una coreografia amb mocadors amb què sorprendre els assistents. De nou, les seues màximes representants feien el recorregut en una carrassa, des d'on llançaren confeti i joguines. La comitiva la tancava la falla Antic Molí Les Casetes, on les disfresses amb la temàtica musical van estar les pròximes protagonistes. Un cor gospel, gris, kiss o uns rastafaris van estar algunes de les disfresses que escolliren per a l'ocasió, mentre que les seues màximes representants també tancaven la comitiva des d'una espectacular carrossa. Ara, totes quatre comissions ja estan pensant en les disfresses que gastaran en la pròxima cita, el tren faller. ¡Esto es todo, amigos! ¡El próximo año, bajas! I continuem parlant de falles, en aquesta ocasió de la comissió de la falla Josep Antoni Puríssima i Major, que van presentar al seu casal faller el seu llibret, un llibret que opta als premis de la Conselleria de Promoció Lingüística. Un any més, la falla Josep Antoni Puríssima i Major obre les portes del seu casal per presentar el llibret de la seva falla, un llibret molt treballat i el que ja no podem considerar llibret, com bé ha dit Carmen al principi d'aquesta presentació, perquè està ben carregat de documentació, d'entrevistes, de textos,
ho teniu tot, teniu fotografies, els esdeveniments. La veritat és que és un treball que feu tota la comissió també en conjunt i que cal reconèixer. Conta'ns com se vos va acudir enguany parlar dels Gremis Valencians. Això t'ho tindria que dir la presidenta, perquè va ser Tere la que va dir: jo crec que enguany podíem parlar dels Gremis a València, i diguem, este any mos toca els Gremis, i nosaltres, com sempre, volem estudiar i buscar coses noves, pues diguem, ixe que mos ha dit Tere, mos pareix estupendo. Cada any ve per un puesto el tema, però este any va ser per ella. I com se te va acudir, Tere? Pues no sé, se m'encengué la llumeneta. Normalment no sóc jo la que diu de què va el llibret, però se reunirem i visquerem diversos temes, però me paregué que hice era un tema bonico i és la història de València i ha que traure la flota un poquet i que no s'olvide. Un tema bonic i que suposa també que ha costat poder trobar a gent que te ponguen a parlar d'aquestes coses, perquè sabem que aquí de documentació en té i en ten, però també per a fer totes les entrevistes que s'han realitzat i tots els reportatges, també haurà sigut una tasca difícil, no, Carmen? Trobar els col·laboradors sempre és una tasca un poc peregrina, perquè tu tries un títol o un tema, i a partir d'ahí dius, i ara que tinc el tema, què? A qui conec? Que si a voltes a ningú, a voltes uno t'ajuda i diu, jo conec a este, jo conec a l'altre, i si no, si n'anem a internet, a la universitat, i ahí es comencem a llançar escrits, o per telèfon, o com ho podem fer, o a voltes hasta per Facebook, es fem amic d'un i li diguem, mire, és que nosaltres som d'esta falla, voldrien què, vostè podria col·laborar, i te sorprens perquè n'hi ha molta gent que diu, guapa, pues sí, val, i moltes gràcies per pensar en mi, la veritat és que és molt satisfactori veure com la gent a vegades està molt disposta a col·laborar en temes que coneix. Alguns te diuen, mira, jo no domino el tema i vaig fer una cosa xicoteta i no faig res més. Però és molt interessant buscar els col·laboradors. Interessant i entretingut, no? Perquè a més també estàs ampliant l'agenda de contactes, que ja li agradaria més d'un periodista tindre l'agenda que tens tu. Sí, el que passa és que després, com a mi realment no és una cosa que utilitzi molt, però un periodista seria molt interessant, però per a mi no deixen de ser gent coneguda que en un moment determinat, que alguns d'ells no es conec més que per escrit, no? per mail, i, però bueno, tens aquest contacte ahí i a voltes tornes a d'ells. Enguany recorde que hem contactat en Francesc Llop, que és del Gremi dels Artesans Campaners, que abans havia col·laborat el seu germà en un tema de com van fer el tren trenet. Entonces, jo parli amb el germà em digui, ah, el meu germà, això sí que sap. I ara, m'envia el germà i l'altre col·labora, entonces, està molt bé. I Quique, normalment estàs així com a regidor de festes, però també sols estar com a col·laborador d'aquest llibret, per la teua faceta no de regidor, sinó de documentalista. I com ha estat aquesta tasca de buscar tota la informació per a poder portar el teu article a aquest llibret? Bé, jo l'he fet dels gremis i la festa en la ciutat de València i, com he dit a la xarra, pues, clar, jo sóc una gran apassionada de la festa i sobretot en el tema d'investigar, no? la història de les festes i l'antropologia de les festes. Tot això pues, me va naixer un poc el dia que me digueren de què anava el tema, jo pues, ja dic, pues, ja ho tinc clar. Saps? Els gremis, la festa, pues, puc fer un article i bé, me vaig investigar, si podeu mirar-lo, perquè va recuperar unes litografies, val? Perquè són dels antics carros que tenien els gremis que utilitzaven en les festes, són uns carros que a dia d'avui han desaparegut, però diguem que el simbolisme que tenia el gremi i el simbolisme que estava dins de la festa pues, està un poc diguem, ficat un poquet en el que és ese carro triomfal, no? I la veritat és que, jo encantat de participar en el llibret, crec que este és el tercer any ja que participe, el primer any sigue el de les festes, val? Que agarri a Carmen i li digui, Carmen, me digui, tu què me penses, quin tema tal? I diu, pues mira, fem lo de les festes. I a partir d'ahí, pues, jo he col·laborat sempre el que he pogut i a l'hora d'escriure i mentre la comissió vulga, pues, faré el que puga també, depèn dels temes, a veure el tema en què ve. Però bueno, que jo crec que enguany, se ho estava comentant a Carmen, que el que és la temàtica de que és esta, que és un molt profunditzat en el tema de gremis, molt poc m'hi ha escrit. Solen ser coses molt disperses i sol estar sempre
diguem, en alguns tipus de monografies, però no hi ha monografies com a tal que faci una recerca tan àmplia de lo que és els gremis, si ja no és la qüestió de la festa, sinó la qüestió social, a la manera de com s'organitzaven, de gremis a dia d'avui, un poc, que ho ha replegat tot, i jo crec que ha quedat un treball molt bo. A veurem, esperem que donin algun premi un poc més elevat, els dos de conselleria, que s'estiren un poc, que crec que s'ho han currat. S'ho estan currant molt els últims anys, aixina que... És important també aquesta faceta del premi, però també és important que la gent que està a casa sàpiga si pot comprar el llibret per a tindre-lo, perquè vosaltres teniu així una prestatgeria impressionant, que és una documentació històrica d'anys de falla, però si la gent que està a casa vol comprar-ne també un llibret i anar llegint i estudiant, pot fer-ho, i com pot fer-ho? Sí, clar, clar. Nosaltres el dia de la replega aixirem els nostres llibrets a presentar-lo al públic i qui vulga, pues, per un módico precio de 20 euros, podrà adquirir, que és molt barat per tot el que n'hi ha dins, Sí, és dimecres així, és diumenges en el Bunyol, les dones també en tindran, és dir, que llibrets se poden aconseguir i com diu Quique, els llibrets són històries molt ben contades i crec que aporten molt a la gent. Sempre pense que tindre part d'eixa història en casa és important. Doncs ja ho sabem, la gent que està a casa, 20 eurets, acostar-se així a la falla Josep Antoni Puríssima i Major, que a més de fer uns llibres genials, també fan molta festa. I és que el soroll que tenim així, fins i tot en la presentació del llibret, està molt bé. Ja saben, les falles sempre en l'Eliana i amb l'Eliana Televisió. Passem ara a la informació municipal. La passada setmana es va presentar a l'Ajuntament la roda de premsa de la campanya Anima al Teatre, una campanya que va començar el passat diumenge amb la representació d'Agosto per la companyia de teatre Aplaer. L'Ajuntament de l'Eliana va presentar el programa Anima al Teatre, un cicle que a través del programa Platea portarà al municipi 12 obres teatrals de companyies nacionals al llarg del 2019. En els pròxims mesos, l'Eliana acollirà una gran varietat de projectes vinculats a les arts escèniques, alguns d'ells de gran prestigi nacional, com 5 hores con Mario, protagonitzat per Lola Herrera, Senyora de Rojo sobre Fondo Gris, amb José Sacristán, o Mariana Pineda, amb Laia Marull i Àlex Gadea. Així, el cicle va començar el passat diumenge amb la representació d'Agosto, Condado dos Ats, per la companyia local Aplae. Tomàtic, nicotín, carbón, carbocé, percudán, percucé, tomasana, por supuesto, para completar la medicación y oxitocin cuando lo necesito. Després d'aquest començament, l'Eliana acollirà una dotzena de propostes de gran varietat per a diferents públics, integrant teatre, dansa i màgia, a fi d'aproximar totes aquestes arts escèniques a la ciutadania. I les jornades de benestar animal van començar aquest dissabte amb la jornada inaugural, on van assistir més d'una trentena de persones. El passat dissabte, la sala polivalent del Centre Sociocultural va acollir la jornada inaugural de les primeres jornades de benestar animal, una iniciativa que sorgís per donar a conèixer tant la nova normativa municipal de tinença d'animals com diverses qüestions més pràctiques per a la cura de les colònies felines. Així, la regidora encarregada de l'àrea, Carmen López, es va mostrar molt satisfeta per l'acceptació d'aquesta primera edició, on més d'una trentena de persones s'han inscrit a participar. I la veritat és que em sent molt orgullosa i molt contenta d'aquest recolzament per al benestar animal en el nostre municipi. Per què penses que la gent està interessada en vindre a participar a aquestes jornades? Què són els comentaris que t'han pogut dir la gent que s'ha inscrit en aquests moments previs? La gent està molt, molt conscienciada en el cuidat, en la cura dels nostres animals. Aleshores, ells tenen interès en saber el treball del nostre municipi, el treball de l'associació Feliana. Aleshores, pues, dona per fet que és un interès global pel benestar dels animals. Aleshores, podríem dir que són les primeres de moltes jornades després de l'acollida d'aquesta? Així és, les primeres però no les últimes. Doncs moltíssimes gràcies i a gaudir. Gràcies a vosaltres. Tant Carmen com Salva Torrent, alcalde de l'Eliana, van inaugurar aquestes jornades i van destacar el treball realitzat amb la creació de l'ordenança reguladora en matèria de benestar animal i tinença responsable d'animals de companyia.
A més, van anunciar que una vegada formalitzada aquesta normativa, caldrà inscriure les mascotes elianeres en un cens. A més, va estar un matí molt intens, i és que després de la presentació també es van produir diverses taules redones i debats en què els assistents van participar activament. D'altra banda, la jornada també va servir per presentar dos gossos que busquen una casa definitiva i que van robar el cor a més d'un assistent. Les jornades han continuat al llarg d'aquesta setmana i la pròxima, amb jornades de formació pràctica. I els contem ara que aquest mateix dilluns va arrencar les activitats programades pel Mes de la Dona, amb una exposició, un teatre i també audiovisuals. Som en acte de protesta. El passat dilluns, la sala d'exposicions del Centre Sociocultural acollia l'acte inaugural del Mes de la Dona amb un gran èxit de públic. Concretament, el primer dels actes va consistir en una mostra fotogràfica que porta per títol Dones de l'Eliana, creant referents. I en ella es poden veure diverses dones del municipi i del teixit associatiu. La recerca de la vida, a cavall de la raó. Som en acte de protesta. Al llarg de la vesprada van estar moltes les persones que s'acostaren a veure el treball realitzat per la fotògrafa local Raquel Artazo. I és que són moltes les dones que han participat d'aquesta activitat. Una tasca que en alguns moments ha resultat complicada per poder quadrar les agendes dels grups més nombrosos. Així ens ho contaven la regidora encarregada de l'àrea, Isabel Montaner, i la mateixa Raquel Artazo. Arranca, ara sí, el Mes de la Dona, o pràcticament el trimestre de la dona, perquè són moltíssimes les activitats que s'han programat al voltant del 8 de març. Estem acostumats a aquest tipus de programacions des de les teues regidories, Isabel, i és que t'agrada ser molt transversal. I ho estem veient en aquesta mateixa exposició, on tenim a dones de tot tipus que creen referents des de diversos espais, no és així? Sí, bueno, això era la idea, en realitat. La idea nasqué així, volem fer que les dones que de l'Eliana, les que viuen, treballen i fan el seu dia a dia, que pogueren utilitzar la seva sala d'exposicions mostrant el que fan des de la seva vessant de les festes, des del seu activisme social, les associacions, gent, dones que no estan actives en res però que creguem que se mereixen eixe homenatge, no? Eixa possibilitat d'ocupar l'espai. I bé, pues, va ser un poc així, no? L'anar treballant poquet a poquet, i sabem que ens hem deixat molts sectors que encara no han pogut aplegar a tots, però bueno, és creant referents perquè anem a continuar creant els referents. A més, es tracta d'una exposició multidisciplinària, és que per exemple avui a la presentació també va incloure fotografia i teatre, però la gent que vinga tindrà fotografia i vídeo. Sí, és que bueno, totes les associacions no podien participar fent les fotos perquè l'espai és prou limitat, i per exemple va sorgir la idea des de Teatre per la Igualtat, que porta a Plae, de poder fer la seva participació des de la vessant audiovisual, i com tenim les sales, que tenim la sala Pep Torrent o el nou espai expositiu, poder utilitzar aquests recursos que ens dona tot el centre social, el centre sociocultural, per a poder desenvolupar aquesta exposició que creiem que ha sigut una bona arrencada del Mes de la Dona. I en realitat, bueno, jo crec que la millor que hem fet fins ara és la segona, i estic molt contenta. Raquel, la part de composició, la part de les fotografies, ha estat una tasca, suposo, complicada, perquè eren molts grups i ficar-se d'acord amb tanta gent, això, titànic, pràcticament, no? Eso ha sido Isabel. Isabel ha estado cuadrando agendas, y sí, han sido muchas sesiones, entonces muchas de ellas eran con mucha gente, cuadrar agendas era complicado. Pero bueno, al final ha salido, como ha habido mucha voluntad por parte de todo el mundo se ha volcado mucho, han dejado, todo el mundo nos ha dejado hacer lo que hemos querido. La primera Isabel no nos ha puesto límites en nada, simplemente nos ha dicho, estas son las mujeres y vosotras mismas. Y muy bien, la verdad es que yo estoy muy contenta, he aprendido un montón, he conocido mucha gente, ha sido un trabajo súper enriquecedor. Això és el que t'anava a preguntar, estar amb tantes dones que són referents, sent tu també referent, perquè dona fotògrafa en un món també molt masculinitzat, suposa que ha servit també per intercanviar experiències. Sí, sí, ha sido súper chulo, porque ya te digo, cada sector además es muy diferente, entonces, claro, cada una te aporta una cosa, y había gente que ya conocíamos y que nos
nos había venido a ver al estudio y tal, pero había mucha gente que no. Entonces, a la gente además el tema de hacerse fotos no a todo el mundo le viene bien, entonces, bueno, pues ahí hay que crear un contacto y ha sido muy chulo. Yo creo que, vamos, yo estoy súper contenta del trabajo. I la part compositiva de fer l'exposició també, perquè suposa que això és un recull de les fotografies que han llegit, però s'hauran quedat moltes altres pel camí, que també costa, no?, aquest procés de selecció, perquè en veiem moltíssimes, moltes que són composicions de diverses fotografies, però perquè era impossible, no? Claro, es que era muy complicado, era muy difícil, porque además tampoco sabíamos al final cómo lo íbamos a montar, porque también dependía un poco de lo que tuviésemos de cada grupo, podíamos hacer un tipo de composición u otra, entonces había que disparar un poco de todo en todos los sectores para luego elegir. Entonces, claro, ponernos ahí a elegir costó. Sí. Y de hecho hay mucha gente que tiene fotos muy buenas y que ha habido que poner una porque no caben más, entonces tampoco era cuestión de abarrotar demasiado. Pero bueno, esas luego se las pasaremos a ellos y que las disfruten y ya está. Moltíssima gent en aquesta exposició que ja estan desitjant poder passar a aquesta sala expositiva nova que tenim al Centre Sociocultural, també per poder gaudir de la resta d'activitats que continuen, ja que aquesta setmana també és un no parar d'activitats al voltant d'aquest mes de la dona. Sí, la veritat és que tenim un programa molt complet, prou transversal, n'hi ha des de contacontes, teatres, bueno, el dia 6 tenim una taula que ha fet Desaprende, el grup de l'institut, que ha estat investigant sobre l'ús no sexista dels joguets i ens faran una xerrada. Tenim el dia 7 la presentació del videoclip del Col·legi del Garbí, que han fet ells en motiu del Dia de la Dona, i a més aprofitarem també per a donar els premis als guanyadors dels cartells, el nostre cartell de la regidoria, que ha sigut un cartell triat fet per una classe de 4 anys, de la 4 anys B del Verge del Carme, que bueno, és una passada, però han hagut 4 premiats i més de 37 projectes, que la veritat és que superbonicos. Jo la veritat és que solament puc dir-vos que mireu bé la programació, que no se perdeu res perquè va estar molt bé, sobretot que si algú té interès de vindre a la manifestació del dia 8, que pot vindre i posant-se en contacte amb l'associació Alana, que és qui coordina l'autobús que s'ha posat des de l'Ajuntament per a poder anar totes juntes fins allí i poder reivindicar els nostres drets de les dones. I si no pogueu anar a València, a les 12 hi haurà una concentració en la plaça del País Valencià per a fer una xicoteta concentració al voltant del 8 de març, així en el poble. No sé què més contar-vos. Jo crec que n'hi ha formació, n'hi ha teatres, n'hi ha concerts solidaris, que el Cor de l'Aliana farà un concert a favor de l'associació Alana també. No sé, estic molt contenta. Doncs moltíssimes gràcies, a gaudir-ho i sobretot a disfrutar d'això amb tantíssima gent que ha volgut estar avui en aquesta mostra. Gràcies. A més de l'exposició fotogràfica, l'acte va continuar a l'espai polivalent del Centre Sociocultural, on tant la regidora d'Igualtat com l'alcalde de la localitat, Salva Torrent, van dirigir unes paraules als assistents. Després es van projectar uns vídeos on membres del grup de teatre per la Igualtat de Plae van voler mostrar la seva contribució a aquesta lluita. Cada piropo es una puñalada por la espalda. ¡Guapa! Toda agresión prolonga esta guerra. I per últim, la companyia Teatre Eliana va representar l'obra De vuelta a l'interior. Supongo que por eso son tan pesadas. Les activitats al voltant del 8 de març continuaran tant aquesta setmana com les pròximes, amb un ampli ventall de propostes. Obrim l'espai cultural i ho fem amb la presentació del llibre Fausto, hijo de la luna. El passat dijous, la sala de debat Pep Torrent va acollir la presentació del llibre Fausto, hijo de la luna, d'Emiliano Cerrato. Es tracta de la primera novel·la d'aquest jove amb què ens farà pensar i reflexionar sobre qüestions vitals gràcies a Fausto. L'autor de la novel·la va poder parlar amb nosaltres i explicar-nos un poc més del seu llibre. Doncs conta'm una mica en què consistís aquest llibre que vas a presentar avui a l'Eliana. Bueno, es un libro de fantasía y filosofía que se entremezcla dentro de una historia familiar. Surge una pérdida de un familiar, en este caso la madre, ¿no? Y entonces la relación del hijo de 12 años y el padre, pues antes que era muy artística, pues entra dentro de un letargo, pues una pesadumbre y demás, ¿no? Entonces consiste en que en una noche de lluvia de estrellas realizan unos deseos, ambos, el padre e hijo, por separado, en sus pensamientos, y aparece un niño
niño mágico, ¿no? Dice, se llama Fausto, que es el nombre del libro, Fausto el hijo de la luna. Dice que baja de la luna y que en uno de esos deseos él pues, ha bajado ahí pues, para ayudarles. Bueno, a partir de ese momento, pues es un verano, son los 3 meses de verano, se instala con ellos y realizan como un trato, ¿no? Yo os ayudo a vosotros y vosotros me ayudáis a vivir un verano aquí, a ver baja de la luna y vivir en la Tierra con vosotros en un sitio tan mágico como es en los Pirineos, que es donde sucede todo. Bueno, y a partir de ahí, en ese desarrollo de la historia, pues se van cruzando diferentes personajes también bastante estrambóticos y todo surge dentro de una filosofía impartida por Fausto, ¿no? Que a pesar de que tiene 12 años o la apariencia de 12 años, pues practica una filosofía muy profunda que les hace a todos reflexionar sobre la vida y sobre la esencia de la vida. Y todo surge en esa atmósfera, ¿no? En esa atmósfera de amor, de magia, de filosofía y de reflexión. Aquest és un llibre que ens va fer pensar, veritat, perquè té molt més de la típica història. Sí, ahora pensar a cada una de las personas a nivel individual sobre toda la importancia de lo que realmente vale la pena en la esencia de la vida, ¿no? Y me atrevería a decir que incluso se vuelve a leer una segunda vez y te hace reflexionar de diferentes formas, depende del estado de ánimo que tengas tú. Y yo creo que a cada una de las personas que lo lea le hará reflexionar. Estic segura que en el que hem contat la gent ja està convençuda, però si encara queda algú que s'està plantejant per què ha de llegir aquest llibre, quina seria la teua, diguem, ara és el teu moment, per què cal llegir Fausto, el hijo de la luna? Bueno, pues primero porque es una novela muy, es hermosa, es una que cala muy, muy dentro de la persona, ¿no? Y yo creo que incluso como todos estamos expuestos a momentos difíciles en la vida, ¿no? Momentos de tristeza, este libro pues da esa dosis de positivismo que necesitamos en esos momentos, ¿no? Y yo creo que ya con eso merece la pena leer la novela. Doncs amb aquest missatge ja no cal dir altra cosa que gràcies per haver-nos atès i que siga tot un èxit, que de fet ja veiem com la gent està impacient i expectant. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I les passades setmanes, la sala d'exposició del Centre Sociocultural va acollir una mostra de fotografies al voltant de l'obra d'Edgar Allan Poe. Va estar a càrrec del col·lectiu Imogen Calei. El podeu veure a continuació. Els records d'infantesa del nostre veí Víctor Iñurria van estar replegats en una jornada on es va presentar el seu llibre, Sucedió en Ruzafa, anys 40. El passat dijous, la nova sala polivalent del Centre Sociocultural va acollir la presentació del llibre Fue en Ruzafa, anys 40, relatos d'infància, del veí de l'Eliana Víctor Iñurria. Així, l'acte va comptar amb la presència de l'autor, a més de la presidenta de la Jan Poètica, Pura Peris, i Susana Chisbert, fiscal contra la violència de gènere. Iñurria va explicar als assistents molts records de la seva infantesa i després, algunes de les persones presents van pujar a l'escenari per llegir diversos fragments d'aquesta obra. Un dia molt especial per a l'escriptor, qui va reviure molts moments dels seus anys en Ruzafa i, a més, va retrobar-se amb gent molt estimada. Vivíamos sin darnos cuenta de lo que en nuestro alrededor ocurría y fermentaba, puesto que simplemente vivíamos. I després de poder veure un trosset de mar, ara sí, el nostre compositor local, Andreu Soler, va poder presentar el disc complet, 11 peces musicals amb poemes des del segle XV i fins a l'actualitat que van emborronar a tots els assistents. Un record d'infantesa sempre recordaré. El passat divendres, la sala polivalent del Centre Sociocultural de l'Eliana es vestia de gala per tal d'acollir la presentació Tamar, un treball del compositor local Andreu Soler, que recull un total d'11 poemes escrits en valencià des del segle XV i fins a l'actualitat.
Així, per a l'ocasió, Andreu es va rodejar de solistes del primer nivell, que interpretaren peces tan significatives de poetes com Ausias Marc, Joan Roís de Corella, Vicent Andrés Estellers, Ovidi Montllor o Marc Granell. A més, va estar una vesprada de sorpreses, com ens van avançar l'autor i Pilar Silvestre, directora de l'Escola Coral de l'Eliana, moments abans de començar la presentació. Després de gaudir en aquest mateix escenari d'un peset de mar, ara anem a gaudir-lo com toca. I és que heu vingut per a presentar-nos aquest magnífic disc que té 11 poemes des del segle XV fins a l'actualitat, tots en valencià. I això cal celebrar-ho i ja veiem com a poc es va emplenant aquesta sala i això que encara falta una miqueta per a que comenci. Andreu, una vegada més, a casa teua, a casa de tots, contant històries, que és el que millor fas, no?, a través de la música. Bueno, la veritat és que estic molt, molt content, perquè estic esta vegada molt ben acompanyat, sempre ho estic, però esta vegada més encara. Així que, bueno, avui és l'estrena de Amar i molt content, perquè segur que serà molt bonic, sí. Suposa que també dona un poquet de goig, no?, veure a tanta gent i sobretot en les sorpreses que van estar preparades per aquesta vesprada. Bueno, sí, molt de goig i, a més, per a mi és un honor molt gran poder estar així en esta estrena i fer una xicoteta i humil sorpreseta, que després de veure tots els cantants que tenim així, pues, lo nostre serà humil, però amb molt de gust, molt contents. Humil però de casa, que també sí. Cal ficar un valor, això també n'hi ha que dir-ho. I això que dieu d'humil, jo no sé si creureu-meu massa, no? Perquè així tenim talent i molt. Què, Andreu? Bueno, Pilar és que és aixina de modesta, sí, però ja és que és molt bonic i ella ha sigut la meva mestra i continua educant un muntó de generacions i clavant el cuquet de la música a un muntó de xiquets i xiquetes. Així és que... Però ella és molt humil, sempre és molt humil. Aquest matí justament també parlàvem de la importància dels cors, no? De com els cors fan que t'entre i ser cuquet per la música, es crea un ambient immillorable. No podem dir altra cosa que tenia raó el que ens deia Andreu, no? Sí, lo millor del món és cantar en companyia d'altres persones. Això fa créixer i és meravellós i nosaltres tenim el gust d'estar en Andreu, a més cantant en cor, és el nostre pianista, o sigui que fa de tot. Això sí que és un tema que cal que estudiem, perquè Andreu igual composa, que toca el piano, que canta, que toca percussió, què és el que no fa Andreu? Pues tot lo demés, tot lo demés. Lo que no siga música, això és lo que no sé fer. Res, res. Com t'agrada lo que fas, pues al final, bé, un poquet, pues passet a passet. I ara que no ens està veient ningú ni ens estan escoltant, quins de sorpresetes tenim preparades per a l'estrena d'ací? Bueno, pues tenim un futur projecte, que diré un poquet de què va, en què tinc un poc el cap ara mateix, i després som uns cantants de primer nivell, entre ells Pilar, i la seva filla, i uns cantants de primer ordre a nivell nacional que van a deleitar-nos, però no puc desvelar res més. Doncs res, que la gent vinga, que s'ho passi bé, que gaudisca de la poesia, que gaudisca d'aquest viatge poètic musical, que sens dubte va agradar-hi molt, i que compren el CD, que després també està molt bé escoltar-lo en casa. Sí, és un bonic record. Un dia màgic on poesia i música es van donar la mà per transportar els assistents en un viatge poètic musical. Los ulls, aixelles negres, penatge blanc, he vista una garça, sola, sens par, de les altres esparsa, que del mirar mos ulls resten alegres. Quanto más esquivo.
Fem ara una ullada a les activitats culturals i d'oci previstes per als pròxims dies. Aquest divendres 8 de març i a motiu de la celebració del Dia de la Dona, des de les 10 del matí hi haurà un punt violeta a la plaça del País Valencià. Després, a les 12 del migdia, es llegirà un manifest, mentre que a la vesprada, les persones que s'han inscrit es desplaçaran juntes a la manifestació que tindrà lloc en València. El dissabte 9 tenim una nova cita fallera. El tren faller inundarà de disfraces i sàtira els carrers de la nostra localitat. La desfilada eixirà a les 7 de la vesprada des de l'Auditori Municipal. El diumenge 10, dins del cicle Amores Rotos, es projectarà la pel·lícula La ley del más fuerte. La cita serà a les 6 de la vesprada a la sala de debat Pep Torrent. El dimecres 13, els monuments fallers començaran a inundar els nostres carrers en la tradicional planta. En aquesta ocasió, serà el torn de la falla Antic Molí Les Casetes. També dimecres, dins del Fòrum dels Clàssics del Cinematògraf, es projectarà el film Delitos i faltas. La cita, com és habitual, serà a les 6 i mitja de la vesprada a la sala de debat Pep Torrent. El dijous 14, els monuments de la resta de les comissions falleres veuran la llum amb la nit de la planta. També dijous, però a la vesprada, es presentarà el llibre Agrados, de Vicent Enguís, que també compta amb les il·lustracions de la pintora local Maria José Marco. La cita serà a les 7 de la vesprada al nou espai cultural. El divendres 15 es presenta el llibre Tot entra en el pes, de Toni Mollà. Serà a les 7 de la vesprada al nou espai cultural. El dissabte 16 comencen les mascletes de falles 2019. La primera serà la disparada per la falla Josep Antoni Puríssima i Major a les 2 de la vesprada en l'aparcament del Poliesportiu Municipal. El diumenge 17 tenim més cites falleres. A les 2 de la vesprada, la falla Verge del Carmen dispararà la seua mascleta a l'aparcament del Poliesportiu, mentre que a les 7 de la vesprada començarà la ronda d'albaes organitzada per la Junta Local Fallera. El dilluns 18, dia de la vespre de Sant Josep, a les 2 de la vesprada es dispararà la mascleta de la falla del mercat en la seua demarcació. A les 6 de la vesprada tindrà lloc el tradicional acte de l'ofrena de flors a la Mare de Déu del Carme. El dimarts 19, les falles del 2019 arribaran a la seua fi amb la celebració del dia de Sant Josep. Començarà amb una cercavila de les 4 comissions a la 1 del migdia, mentre que a les 2 se dispararà l'última de les mascletes, la de la falla Antic Molí Les Casetes, a la seua demarcació. A la vesprada, a les 7 i mitja, serà el gran correfoc de falles. I ja a la nit, a partir de les 10, seran les cremades infantils. Mentre que a partir de les 12 de la nit, serà el torn dels monuments grans. El dimecres 20 torna al Fòrum dels Clàssics del Cinematògraf amb la projecció d'Al Capone. Serà a les 6 i mitja de la vesprada a la sala de debat Pep Torrent. El dijous 21 se commemorarà el Dia Internacional de la Poesia i a la Biblioteca Municipal se presenta Poemania, d'Anna Ballester. També el dijous 21, però a les 7 de la vesprada, la Llan Poètica presentarà el nou espai expositiu, l'Eliana Poètica. L'horatge per al cap de setmana, com sempre, ve la mà del nostre meteoròleg de capçalera, Rafa Montaner. Benvinguts a l'horatge de l'Eliana Televisió. Continuem amb la mateixa tònica que els últims dies. Ambient molt sec, pràcticament com tot aquest hivern. Duguem ja vora 85 dies sense veure ploure. I el pitjor de tot és que les perspectives no són res halagüenyes. El pronòstic a mig i a llarg plaç no veu canvis de situació meteorològica. I això no se veu ningú temporal de pluges per cap lloc. Damunt estem tinguent un final d'hivern inusualment molt càlid. Febrer el varen despedir amb temperatures molt càlides. Com mostra dir que el dia 27 varem alcançar una temperatura de 25,9, que és la tercera temperatura màxima més alta per un mes de febrer. I març, per la seva banda, també ha començat força càlid, ja que el diumenge dia 3 varen registrar 27,4, temperatura màxima molt elevada per a aquestes dates. Per als propers dies, comentar tot i que van a baixar algo les temperatures des d'avui dijous fins al proper dissabte, tampoc anem a tindre un canvi de temps molt substanciable, i només serà una baixada efímera, ja que el diumenge tornarà a pujar i força. Ambient de nou sec, amb el cel prou despejat, com molt algunes pinzellades de núvols alts i temperatures per damunt de lo que serien normals per a les dates es que es trobem. Màximes de nou per damunt dels 20 graus, entre els 22 i 25, i mínimes entre 5 i els 7 graus. El diumenge de nou podien tindre un dia molt càlid, a l'entrar el vent de ponent i de nou disparar-se el mercuri per damunt dels 27 graus. Encara queden moltes hores pels dies grans de les falles, però ara per ara no es veu ninguna pluja a la vista per la setmana fallera. L'únic que es veu són temperatures algo més baixes els primers dies de falles sobre el 13 o 14 de març, acompanyant de vent moderat de ponent i mestral, que farà que els dies siguin més desapassibles comparats a la bonança que estem gaudint en aquestes últimes jornades. I fins així, l'horatge de l'Eliana Televisió. Que tinguem molt bon cap de setmana.
Obrim el bloc d'esports i ho fem contant-los que l'Eliana va demostrar la seva solidaritat una vegada més. L'Arran Càncer, la quarta edició d'aquesta marxa solidària contra el càncer, va recaptar més de 5.500 euros gràcies a tots vosaltres. L'Eliana Televisió també es va sumar a aquesta causa solidària. El matí de diumenge, l'Eliana tenia una cita molt especial, i és que la plaça del País Valencià acollia la quarta edició de la Marxa Solidària contra el Càncer, i els veïns i veïnes de la localitat van tornar a demostrar que el nostre municipi s'unís davant d'un esdeveniment esportiu i solidari. Des de primera hora del matí eren moltíssimes les persones que anaven acostant-se per comprar els seus dorsals i camisetes, amb què col·laborar en la investigació oncològica, i l'ambient era immillorable. Tot apuntava que enguany es tornaria a batre el rècord d'assistència. A més, la regidora d'Esports, Eva Santa Fe, ens recordava moments abans de la cursa que a l'Eliana hi ha molt de cor i va assegurar que al llarg del matí se n'anaven a donar molts passos de vida. Eva, són ja quatre les edicions que la marxa Arran Càncer arriba al municipi de l'Eliana i una vegada més estem veient que la gent s'està volcant. Al llarg de tota la setmana han estat moltíssims els comerços del municipi que han estat venent dorsals, sabem que n'hi ha moltíssims. Podem avançar hi alguna xifra? Perquè ara encara en queda ben poquets, però també s'han venut, no? Bueno, bon dia. Encara no podem perquè estan encara venent, però bueno, les expectatives jo penso que seran molt bones. Esperem al final a veure el que passa, però jo crec que sí, l'èxit crec que està garantitzat. Un any més, l'ambient en aquesta plaça del País Valencià és immillorable, i és que ja veiem famílies, mascotes, tots junts caminant i donant passets de vida, que també és el lema d'aquesta marxa d'enguany, no? Això és, un pas d'una vida. Així en l'Eliana donem molta vida, n'hi ha molta gent, n'hi ha molt de cor, n'hi ha molta bona persona, i l'èxit al final és la suma de tots ells. I esperem que sí, donarem molts passos per la vida i estem en el circuit Arran Càncer, no podem demanar més. I jo si sume, o sigui, tots sumem. L'Eliana és increïble. I és que també estan sumant moltíssim són la quantitat de voluntaris i voluntàries que estan ajudant perquè aquesta carrera siga tot un èxit. Protecció Civil, Policia Local, voluntaris des de l'Associació de Clubs Esportius, tots treballant a una perquè aquesta marxa arribi cada vegada més lluny. Sí, volia aprofitar i donar les gràcies a tot el món. No puc nomenar-los a tots perquè sempre te pots deixar alguno, però agrair-los a tot el món que d'alguna manera o altra està col·laborant en esta causa, en este circuit i en esta marxa contra el càncer. Moltíssimes gràcies a tots. Eva, moltíssimes gràcies també a tu, perquè com a regidora d'Esports has aconseguit que arribem fins ací i no podem dir altra cosa que l'Eliana Solidària i que nosaltres també ens sumem. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. La festa continuava i moments abans de l'arrencada de la marxa de 5 quilòmetres pel nostre municipi, el grup de hip-hop de l'Escola Municipal de Dansa de l'Eliana va realitzar un ball d'exhibició per animar els participants. Després d'elles va tindre lloc una sessió d'escalfament i estiraments. I amb tots preparats, era el moment d'iniciar el compte enrere i en les mans en forma de cor apuntant al cel, centenars de participants començaven a travessar la línia d'eixida per encarar aquesta marxa, fomentant també els hàbits de vida saludables. Thank you.
les persones participants tornaven a arribar a la plaça entre els aplaudiments dels presents. Però així no finalitzava aquest matí festiu. I és que després del recompte quedava a donar una bona notícia. Gràcies a tots, gràcies a totes per la vostra col·laboració. Fer ús de l'avituallament de l'Associació contra el Càncer de la Cinta i l'hem preparat per a tots vosaltres. Gràcies, gràcies. Hem aconseguit el rècord. Ho hem aconseguit. Gràcies a vosaltres. A tots, a totes. Gràcies. Ara sí, ja el gros de participants que ho han omplit. Una botelleta d'aigua. Com apuntàvem al principi del matí, l'Eliana va batre el seu propi rècord de participació, amb més de 1.750 dorsals i una recaptació total de 5.621 euros, que es destinaran a beques per a la investigació entregades pel circuit RAN Càncer València. Les encarregades de donar la bona nova van estar l'alcalde de la localitat, Salva Torrent, la regidora d'Esports, Eva Santa Fe, i la presidenta i vicepresidenta de la Junta Local contra el Càncer, Gemma Ferri i Paqui Díaz, qui van fer el lliurament del xec de més de 5.500 euros a Javier Llombart, subdirector de la Junta Provincial de l'Associació Espanyola contra el Càncer de Cáncer. Nada, muchísimas gracias al pueblo de Canadiana, sabes que yo soy vecino de aquí, estoy encantado con la solidaridad y la respuesta de todas las personas que habéis formado parte del evento este. Que sepáis que gracias al gesto de comprar un dorsal hay gente que investiga, tenemos una de las chicas, que gracias a vosotros estará durante 3 años trabajando en la lucha contra el cáncer. Este es el reflejo claro de vuestro sacrificio, de vuestro esfuerzo. Un sorteig de regals en 3 dorsals va estar el Fermall d'Or aquest matí, on l'Eliana va dir ben alt i clar que és un poble esportista i solidari. Matí d'emocions intenses, i és que no és per a menys tota l'Eliana volcada, associació de comerç, moltíssimes associacions, voluntaris, ho parlàvem abans seva i al final ho hem aconseguit. 1.800 dorsals, més de 5.000 euros, pelets de punta, no? Sí, sí, ha sido, vamos, no, pensábamos, teníamos la esperanza de conseguirlo, pero siempre tienes esa... Y la verdad es que cuando hemos llegado aquí a la plaza y me han dicho que se había superado lo del año pasado, pues ya, guau. Sí, como siempre, nos hemos emocionado muchísimo. Nos han quedado unas lagrimitas cuando nos abrazamos porque vemos que nos vamos superando. Gracias, pues bueno, a todo el mundo. Todo el mundo aporta mucho en esto. Entonces, pues la verdad, que se ve luego el esfuerzo que se hace. Gracias a Eva, gracias, bueno, a todo el mundo. Gracias al ayuntamiento, pues a las asociaciones de comerciantes, a todos, a todos. Y a todo el pueblo de la Eliana, claro. Vamos, que es súper solidario. 1.600 l'any passat, 1.800 gestos, l'any que ve ens toquen 2.000. 2.000 ens toquen. Doncs des d'ací aprofitem, vos esperem 2.000 persones ací a la plaça del País Valencià per tornar a fer aquest somni possible, per tornar a demostrar que som un municipi molt solidari. Gràcies, xiques, i emocionats també nosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tots. Vinga, vinga. I més esport. El passat dissabte, la carrera dels Arbres i Castells de la Mancomunitat del Camp de Túria va fer la seva final de la primera etapa, sí, al nostre municipi. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la 10a edició de la carrera dels Arbres i Castells, que ha transcorregut sense cap mena d'incident, que dissabte al migdia feia la seva arribada a l'Eliana. La plaça d'Europa va estar el lloc d'arribada dels corredors per tancar la primera de les jornades d'aquesta cursa, que en 2 dies recorre els 17 municipis de la comarca. La presidenta de la Mancomunitat, Lola Celda, va estar present en l'arribada a la localitat dels participants,
i va xerrar amb les nostres càmeres sobre la consolidació d'aquesta cursa. La carrera dels Sabres i Castells de la Mancomunitat del Camp de Túria està ja arribant a l'Eliana. Els primers corredors ja han fet la seva passada per la línia de meta i tenim amb nosaltres a la presidenta de la Mancomunitat de Camp de Túria, Lola Celda. Encantadíssims de tindre't a l'Eliana un any més i encantadíssims de veure la quantitat de participació que tenim enguany en aquesta carrera d'Arbers i Castells, que hem pràcticament duplicat els corredors, podríem dir-ho fins i tot. Estamos muy contentos, la verdad. En este momento ya hay 600 corredores los que están inscritos en estos dos días, en esta carrera de Árboles y Castillos. Es verdad que teníamos el año pasado 28 equipos, ahora tenemos 49. Es muy importante y por lo tanto estamos contentos, sobre todo también porque no ha habido ningún incidente en esta, en la jornada de hoy. Esperemos que mañana se resuelva de la misma manera y al final la carrera de Árboles y Castillos será lo fuerte que queríamos que fuera, a conocer nuestra comarca. Són 10 anys, 10 edicions, les que celebrem enguany i les estem celebrant per com es mereix, no per tot lo alt. I és que no podia ser d'una altra manera. Més de 600 corredors, moltíssimes dones, una gran representació d'equips femenins i orgullosíssims també de veure com a poc anem fent vertebració del nostre territori, que és una de les principals qüestions que vol tractar aquesta carrera. Pues la verdad es que sí, nuestro objetivo es la vertebración del territorio y eso se consigue con una de las disciplinas que tenemos más importantes, que es el deporte. El deporte es igualitario, el deporte es respetuoso y el deporte lo que se hace es acercarnos a la gente un poquito más. Y nos interesa mucho que la gente de la comarca nos conozcamos, que realmente podamos disfrutar de un objetivo final y además no solamente nosotros, que nos conozcan fuera de aquí. Tenemos equipos de fuera de la comarca que ya se han inscrito y esperemos que con el tiempo tengamos equipos nacionales, equipos europeos y poder hacer uno de nuestros sueños, que es intercambiar con Irlanda, un país que tiene una carrera como la nuestra desde hace muchísimos años y no nos podemos igualar, pero queremos ya trabajar con ellos. A poc això es va fent cada vegada més gran i anirem creixent tots junts i de la mà, perquè això és l'esport, com tu bé dius, no? Anar tots junts fent camí. I sobretot també pense que des d'ací nosaltres també volem agrair a tots aquests voluntaris i voluntàries que han estat treballant esforçant-se moltíssim per col·locar les valises, per preparar cada vegada les entrades. La veritat és que no han parat i no van a parar, que encara ens queda cap de setmana per davant. Pues sí, la verdad es que sí. Si hablamos de 600 corredores, podremos hablar de otros tantos voluntarios. Voluntarios de protección civil, voluntarios de los municipios para cortar caminos, para arreglar, para cortar calles, para cuidar la seguridad de la gente, que no pase ningún incidente como está ocurriendo ahora, eso es importante. Por lo tanto, hablamos de muchísima participación y sobre todo de la implicación de los 17 municipios que componen esta comarca. Es importante que los 17 alcaldes, los concejales, los técnicos de deportes se hayan durante un año reunido, trabajado y aunado esfuerzos para que realmente se haga realidad esta carrera. Una vegada més esteu demostrant que és aquesta, el camí del consens, el camí de parlar tots junts i continuarem nosaltres també ben pendents de totes les coses que esteu fent en la Mancomunitat. És que tal volta ara no és el moment d'extendre's, però l'acord territorial d'ocupació també està pegant ja molt fort i ja esteu presentant moltíssimes alternatives, no?, per als municipis. És simplement un exemple més del que esteu fent, perquè també en joventut n'hi ha reunions en pràcticament tots els àmbits entre tots els municipis de la comarca i això és el que esteu fent, no? Ajudar junts a treballar tots per les persones. Eso sí es nuestro objetivo principal. La Mancomunidad es un órgano vertebrador, un árbol que tiene que coordinar y vertebrar las políticas que se hacen en esta comarca. Todos queremos trabajar por la juventud, creemos que es importante no solamente la parte de formación, la parte de ocio, pero también la parte laboral. Los jóvenes tienen un papel importante en nuestra comarca y este acuerdo territorial nos acerca mucho más a la gente joven, pero también a esa gente más mayor que perdió su empleo y necesita formarse para poder obtener otro nuevo empleo. Este acuerdo territorial es el tercero que tenemos ya en esta legislatura y creemos que hemos sentado las bases para, con el apoyo de la Generalitat Valenciana, poder avanzar y cada año poder tener muchísimos más acuerdos como este, y sobre todo también en materia de juventud, en materia de deporte, en materia de igualdad, que también vamos a trabajar esa línea este año, materia de igualdad y la parte más importante de la Mancomunidad, que es la parte de servicios sociales. Tenemos que avanzar en esa línea. Lola Celda, presidenta de la Mancomunitat de Camp de Túria, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres a l'Eliana Televisió i a continuar a gaudir del cap de setmana, que el sol també ens acompanya i el somriure està ahí. Així que siga tot un èxit i que continuï la carrera com dic. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies per estar avui i poder cobrir esta carrera que per a nosaltres és tan important. Última etapa. Thank you.
Mientras veamos amigos, ahí en el club, en el deportivo de la Puebla de Bombona. Així, 39 equips participants han anat recorrent successivament les diferents proves, que al llarg de tot el cap de setmana els han portat per sendes, zones boscoses, urbanitzacions i nuclis urbans, donant una pinzellada del ric patrimoni històric i paisatgístic del Camp de Túria. Fem ara una ullada als resultats esportius. Cal recordar que els nostres xics van ara segons a la classificació total amb el Goraborat a favor, mentre que les xiques continuen quartes, malgrat la derrota contra els primers de la Lliga. I fins ací l'informatiu d'avui. Nosaltres tornarem dijous que veiem tota l'actualitat de les pròximes setmanes. Que tinguin uns bons dies de falles i els esperem. Adeu!